per la jugada que marca l'eliminatòria, perquè tinc la sensació que ha estat clau. Et volia preguntar doblement. Una, sobre la jugada en si, tens dubtes o ho tens bastant clar sobre la infracció, sobre si era falta i no era vermella, si no era falta... Primer. I després, com ens pots explicar en una eliminatòria tan igualada al màxim nivell jugar tants minuts amb 10 com marca? O sigui, quina diferència genera tenir un futbolista menys per dimensió? Aviam, intentaré parlar des de la calma i des de la reflexió. Jo crec que tal com està el futbol d'Igualat avui en dia, potser anys enrere era diferent, però jugar avui a aquest nivell 11 contra 10 és pràcticament impossible. És a dir, li dones molt avantatge a l'equip que es queda amb un home més. Llavors jo penso que és innecessària l'expulsió. És a dir, per mi és injusta i innecessària, rebenta l'eliminatòria. És a dir, una eliminatòria bonica, una eliminatòria on els dos equips hem anat a buscar-nos, on es veia molt bon espectacle i destrossa per complet l'eliminatòria. Ja s'acaba el futbol. Pràcticament, evidentment, hem tirat d'orgull, de caràcter i hem tingut alguna opció al final, no? Però és molt difícil, és pràcticament impossible. Has de defensar, però contra un equip d'aquest nivell és molt complicat. Per mi l'acció diferent és que el Ronald, doncs, dius, mira, l'ha anat a parar i ha anat amb una agressivitat fora de lo normal i és expulsió. No hi ha res a dir, però és que si es va apartar el Ronald, si és la interpretació, per això li dic que n'és el VAR, la interpretació és que s'aparta el Ronald i llavors es deixa caure a Barcola. Per això et dic que és una jugada que marca tant l'eliminatòria que ens fa sentir ràbia, perquè penso que 11 contra 11 hem estat molt còmodes al camp, dominant. Tinc la sensació que m'hagués agradat jugar 11 contra 11 tota l'eliminatòria, però per desgràcia no ha pogut ser i penso que al futbol hem de fer alguna cosa perquè ha de ser molt evident i molt clar que un equip es quedi amb un home menys, si no és pràcticament impossible. Hola Xavi, aquí Marta Ramon, en directe al Barça Juga a RAC1, incidint amb l'expulsió, dius que us ha afectat molt, a partir d'aquí, evidentment canvia la pel·lícula. Perdona que t'interrompi, acabo que ho tenia aquí. Al partit a l'anada hi ha una acció de Vitinha, que és la segona, i l'àrbit interpreta que no deixaré un equip amb 10, doncs avui és exactament el mateix. Això és el que penso. Perdona. Incidint precisament en aquest aspecte, el de l'expulsió, a partir d'aquí canvia la pel·lícula, què és el que us ha passat pel cap en aquell moment i que heu decidit prioritzar quan heu vist que us quedàveu amb un home menys i amb tants minuts per davant? Bé, allà he tingut el dubte de si canviar l'Amin, canviar un del mig del camp, però bé, he pensat que teníem sortida amb Rafa, que teníem cames i que teníem l'home referència que és Robert, i bé, no m'ha quedat més remei que canviar l'Amin, tot i amb tota la meva pena del món, perquè penso que estava fent un molt bon partit, ha generat la jugada del gol, però bé, allà ja és la manta curta, és a dir, per on tiro, per aquí o per baix, llavors és molt difícil, hem intentat defensar, no és el nostre fort, i el gol de Dembélé penso que ens fa molt mal abans del descans. I bé, després competim, tirem d'orgull fins al final, tenim 2 o 3 ocasions clares, però avui no era el dia, ens ha sortit tot creu i és una pena, però màxim orgull com a entrenador, com a culer, d'haver arribat on hem arribat, amb les condicions que ho hem fet, quan hem pogut jugar 11 contra 11 ho hem fet molt bé, hem sigut millors que el Paris Saint-Germain i aquesta decisió arbitral ens rebenta el partit. Sí, hola Xavi Lemos de TV3. Diríem que hi ha hagut 2 partits, un fins a l'expulsió de l'Araujo i un altre després, però dintre de la primera part, quan era 11 contra 11, per què li ha costat a l'equip, tenint en compte que has posat en escena un mig del camp, el millor tècnicament, Gundogan, Pedri, Frenkie de Jong, per què li ha costat a l'equip tant mantenir la possessió, tenir la pilota i estar tan dominat pel PSG? T'ha sorprès el plantejament del PSG? No, simplement que ells fan marcatge individual a dins, hem hagut de jugar més directe, més segona línia, des del mar, des de centrals. El Robert s'ha quedat moltes pilotes,
I a partir d'aquí ja hi havia jugada d'atac. Sí que ens ha faltat en 2 o 3 pilotes que hem perdut a camp contrari tenir més pausa, ho havíem parlat, més paciència, però penso que la mitja hora ha sigut prou bona, no ha sigut dolenta. I llavors penso que la jugada de l'expulsió ja marca per complet l'eliminatòria. Xavi, buenas noches. Buenas noches. Adrián Albets, en directo para el larguero de la serie Moguts de Ser Cataluña. Ha dicho Luis Enrique 2 cosas en el tramo final de su rueda de prensa que me gustaría que valoraras. La primera es que él cree que sin la expulsión de Araujo hubieran ganado el partido y hubieran pasado la eliminatoria igualmente. Y la segunda ha dicho que espera que seas entrenador del Barça para los próximos años, durante muchos años, porque cree que eres la persona ideal. ¿Cómo lo valoras las 2 cosas? Pues que no a las 2. Muy fácil. No estoy de acuerdo por completo en la primera. Si íbamos 2 goles de ventaja y les hacíamos daño cada vez que salíamos a la espalda de la defensa, lo hemos entendido muy bien en los 2 partidos. Pienso que les hemos defendido muy bien. Sí que es verdad que Fabián nos hacía daño por esta banda, pero lo teníamos controlado. La defensa del área era muy buena, las coberturas. Teníamos el partido, pienso, con total dominio, tanto en ataque como en defensa, en todas las fases del juego. Y la expulsión, insisto, marca eso, ¿no? Y en cuanto a los años, pues no, nada. Mister, buenas noches. Joan Vallori, Cadena COPE. Se entiende la frustración por las decisiones arbitrales, pero 2 expulsiones más en el banquillo. He oído también alguna tarjeta amarilla. Has dicho durante la temporada que intentabais controlaros, pero no ha sido posible hoy. No, sí, error mío también. Sí, sí. Esto es un juego de errores y bueno, en este caso sí, en tono el mea culpa. Sí. Buenas noches, Xavi. Josep Capel de Hola, Radio buenas Nacional. noches. Estaba recordando, aparte del partido de hoy, la temporada pasada, en las jugadas en campo del Inter y contra el Bayern de Múnich, y no sé si te da la sensación de que al Barça en este aspecto, en los últimos años, tampoco se les respeta. Gracias. Sí, no estamos teniendo suerte en las decisiones arbitrales, sí, tienes toda la razón. Desde que estoy yo aquí, todo ha salido cruz. Todo, pero todo, ¿eh? Todo. Sí. No sé qué explicación tendrán, pero es verdad que nos ha salido todo al revés, sí. Esa es la realidad. Si queréis la verdad, es esta. Tú lo has dicho. Raúl. Hola Xavi, ¿qué tal? Hola. Raúl Fuentes, en directe per Radio Marca. Buenas noches. Dices que desde que estás tú aquí, es verdad que es una noche triste para el barcelonismo, pero ¿te vas con la sensación de que esta temporada el Barça, a pesar de la eliminación, es como que ha vuelto a Europa? Sí. Yo ya he dicho muchas veces, somos un club y en este caso un equipo que está en construcción. Está en construcción. Estamos construyendo algo, pienso que puede ser bonito y fructuoso. Imagínate si el equipo está construido, lo que podemos llegar a ser. Pienso que hemos competido muy bien, hemos hecho una Champions muy buena, muy buena. Hemos competido contra equipos de máximo nivel, Porto, Nápoles, Paris Saint-Germain, y hemos sido mejor que estos equipos hasta ciertas decisiones, ¿no? O circunstancias que ya no hemos podido controlar nosotros, pero muy orgulloso del equipo, jugando con gente muy joven que seguro que va a madurar, y el año que viene pues el club, el Barça, este equipo volverá y volverá más fuerte, porque de estas situaciones es cuando se aprende más. Por desgracia, en la vida es así, y en el fútbol también. Buenas noches, Víctor Lozano, en directo para el Buenas Resto de noches. Noche de Onda Cero. Con esta eliminación el equipo se queda ya pues, prácticamente sin títulos, solo queda la Liga, pero está muy complicada. ¿Ves alguna opción el domingo de ganar al Madrid? Sobre todo si va a depender mucho de lo que pase mañana en el partido, en el Etihad, si vas a ver el partido. Sí, veré la eliminatoria seguro, pero ya pendiente de recuperar a la gente, sobre todo anímicamente, porque es un palo duro. Pienso que podemos estar orgullosos. En este sentido, es verdad que el equipo compite muy bien cuando hemos estado 11 contra 11 y hay que quedarse con eso, ¿no? Pensar ya recuperar gente y el domingo pues a competir. No tiramos la toalla en la Liga, está claro. Depende mucho del partido del domingo y queremos ganar allí, sí. Sí, hola Xavi, aquí Albert Hernández de Televisión Española. Hola. Hablabas de la jugada de Araujo, pero no sé qué sensación te deja el arbitraje en general de todo el partido, el penalti, tu expulsión, el no revisar un posible penalti a Gundogan.
Sí, todo cruz, por eso digo que sorprende. No sé, un arbitraje extraño, la verdad. Sí, por no decir otra cosa, pero bastante extraño. Joel. Hola Xavi, bona nit. Aquí Joel Badia de la porteria de BTV. Has dit que és gairebé impossible en el futbol actual competir 10 contra 11 per l'expulsió a aquest nivell. A aquest nivell, per l'expulsió d'Araujo. Creus que li ha faltat alguna cosa al teu equip? Un cop a partir del minut 30 us heu quedat amb 10. No sé si un punt de maduresa per gestionar aquest avantatge que encara teníeu. No sé si tu has vist que li ha faltat alguna cosa a l'equip. Gràcies. Sí, després han sigut errors puntuals. El primer gol, penso que és un error de marcatge a l'àrea petita, que ho hem treballat moltíssim durant tota la temporada. Després és un error també nostre en el penal. En fi, són circumstàncies que tampoc no ens ha sortit quan estàvem amb 10 al millor partit. És veritat que no hem sabut defensar de la millor manera possible, però sobretot l'empat, venir a l'empat tan aviat, potser si haguéssim arribat al descans amb avantatge hagués sigut un altre partit, haguéssim aguantat millor, però aquell gol anímicament ens ha afectat. Hola Xavi, buena nit. Alex Pintanel de Relevo. Te quería preguntar por la afición del Barça, que había recuperado la ilusión, lo comentabas ayer en la rueda de prensa, y se lleva este palo de quedar eliminado un poco. ¿Qué mensaje le podrías trasladar en una temporada en que probablemente se ha vuelto a recuperar ese espíritu de la gente? ¿No habéis vuelto a enganchar a la gente un poco? ¿Qué mensaje se le puede mandar ahora? Agradecimiento máximo. Yo creo que se ha visto un ambiente aquí en Montjuïc extraordinario. La gente ha animado hasta el final, ha estado con el equipo. De hecho, prácticamente toda la temporada ha sido así, pero hoy en especial, Así que muy orgulloso de la afición. Pienso que este equipo ha devuelto un poco la ilusión en esta competición, la Champions, y seguro que el año que viene el club volverá más fuerte aún. Así que darle las gracias a la afición por su afecto y su cariño. Buenas noches, Xavi. Buenas noches. Jordi Blanco de ESPN. Quizá el golpe es más fuerte por la euforia desmedida que había en el entorno, incluso, no diré en el vestuario, pero sí alrededor del vestuario en el propio club. Después de haber ganado en París, ya se veía todo el mundo, mucha gente, tocando las semifinales sin atender a que había un partido de vuelta con el PSG. Y después en el partido mismo, ¿ha notado usted la diferencia de jugar en Montjuïc a jugar en el Camp Nou? Aunque la gente haya animado mucho y tal, el ambiente cerrado, la caldera que hubiera podido ser el Camp Nou. Sí, claro, seguro que hubiera sido mejor, pero ninguna queja del ambiente ni de la afición, todo lo contrario, agradecimiento total. Y la primera pregunta, perdona. La euforia. Pues bueno, es que el Barça es así, el Barça es emocional, el Barça es todo emoción, o es casi prácticamente el todo o el nada, esto es así. El Barça es emocional y la gente también, el entorno, vosotros también pasáis del todo al nada. Nosotros sabíamos que había la dificultad de un partido de vuelta, que solo íbamos con un gol de ventaja, hemos conseguido otro y ahí la expulsión revienta el partido. Hola Xavi, aquí. Toni Joan Martí del diari Esport. Has estat molt clar a l'hora de parlar del teu futur, però la forma en què l'equip ha caigut, amb aquesta crueltat, sense haver estat inferior en cap moment al PSG en l'eliminatòria, et provoca un dubte o unes ganes de dir no puc deixar això a mitges, fent un símil anys enrere quan Henry era jugador i va perdre la final de Champions amb el Barça amb l'Arsenal contra el Barça, va decidir seguir un any més perquè no podia abandonar-ho d'aquella forma. Podria tenir aquesta derrota un efecte similar a l'hora dels teus plantejaments de futur? No, a mi el que em provoca és orgull de que hem competit davant equips de màxim nivell en aquesta competició. També incloc el Nàpols, incloc el Porto i avui el París. I penso que hem sigut millors que el París jugant 11 contra 11 en tot moment. I em quedo amb això com a entrenador i em quedo amb això com l'equip, orgullós avui d'aquest equip, de ser culer. Penso que el Barça torna a estar fins avui, estava viu a la competició i teníem tota la il·lusió del món, i l'any que ve s'ha de tornar a tenir aquesta il·lusió perquè el Barça serà competitiu segur, però no canvia res. Aquí, Xavi, aquí, Albert Nal del diari Ara, bona nit. Fa 5 anys que el Barça no arriba a les semifinals de la Champions, l'última derrota va ser a la dolorosa de Liverpool a Anfield. La sensació llavors és que calia fer foc nou, canviar moltes coses. Aquesta temporada tampoc s'ha arribat a les semifinals, és una derrota diferent però també és dolorosa.
quin Barça queda? Quin ha de ser el Barça del futur després de tornar a caure a Europa? Gràcies. Seguir construint. Mira, tenim davant el Paris Saint-Germain, que porta molts anys sense guanyar-la, i apostant moltíssim per fitxatges, i no ho ha aconseguit encara. El Manchester City li va costar 7 anys a guanyar una Champions. Bé, nosaltres ho hem de tornar a intentar l'any que ve. Penso que hi ha una base molt bona, que s'està construint un equip molt bo de present i de futur, i l'any que ve es tornarà a competir de la millor manera. Sí, Xavi, aquí, Pol Ballús per The Athletic. Aquesta és una setmana molt transcendent, era molt transcendent amb el partit del PSG avui i el diumenge ja el Clàssic. No sé si us havíeu marcat o veieu com un bon moment al final d'aquesta setmana per tenir una conversa una mica dins del club, de fer el balanç de com ha anat tot i una mica de mirar què vindrà, si us havíeu marcat el calendari al final d'aquesta setmana com és un moment per parlar, mirar com ha anat tot i com pot anar. No. És a dir, prepararem el partit del Bernabéu, que penso que la Lliga segueix viva, depèn de nosaltres, ara posant-nos a 5 punts, tenim una oportunitat, avui en teníem una i al final no l'hem pogut aprofitar, o fins a l'expulsió l'hem competit molt bé i amb orgull, i el diumenge igual, a competir, evidentment un escenari molt complicat, molt difícil, i tant de bo podem retallar 3 punts, ens posaríem a 5 a falta de 6 jornades, per tant, depèn de nosaltres. Què tal, Xavi? Carlos Monfort en directe pel Twitch de Gigantes. Tu no vas viure els desastres d'Anfield, de Roma, de Múnich com a entrenador, els vas viure com a aficionat culer, però avui, tot i el resultat, s'ha donat una sensació, abans de l'expulsió, òbviament, de serietat, de que es pot competir. És l'únic consol avui que es pot treure, saber que heu caigut però que ni molt menys heu tocat fons, que aquest Barça pot tornar a competir seriament a Europa? Gràcies. Home, jo crec que la manera de perdre és amb orgull, no? I hem estat vius a l'eliminatòria fins al final, tot i jugar amb 10, que també té mèrit. Per tant, bé, avui evidentment és dolorosa, és una desil·lusió gran perquè tornàvem a tenir molta il·lusió en aquesta competició, però la manera de perdre crec que és amb total dignitat i amb situacions que tu no controles, que són decisions arbitrals que et perjudiquen per complet.